Mireu, som aquí, a l'Alzina Grossa. Aquest mes doncs, us explicarem una mica de què va tot aquest tema. Mireu, l'Alzina Grossa va caure durant el Glòria i durant molt de temps ha estat aquí ajaguda al costat de la carretera, a prop d'on està originalment. Fa cosa d'un mes l'Ajuntament va decidir fer aquest monument que veieu aquí i res, s'ha fet en qüestió de 3 setmanes, veieu, hi ha la plataforma aquí i el pal que enganxa el que seria el tronc original de l'Alzina i s'ha convertit en un monument, aquest arbre centenari que sempre anunciava l'arribada a la part més alta de la muntanya de Vell. Com podeu veure, aquesta fantàstica meva veu està gravada en off perquè resulta que la nostra estimadíssima càmera GoPro no va voler gravar l'àudio d'aquest vídeo i tota la meva explicació fantàstica i meravellosa, que ni me'n recordo del que vaig dir, doncs no es va gravar. En fi, espero que us agradi molt, que ho disfruteu estupendament bé i ja ho sabeu, això és Aventures amb les tietes. Seguiu-nos al ritme. L'Alzina Grossa. Alzina. La famosa Alzina Grossa. Ja estem a l'Alzina Grossa. Avui és molt més clar que fa un mes. És grossa, grossa. I la veiem des d'allà esperant que jo acabi de gravar. És com una cova així. Carai, dona vida, l'Alzina. L'Alzina segueix donant vida. La importància dels arbres caiguts a dintre del bosc no és que hi facin nosa, sinó que donen vida a nivell vegetal i de fauna, perquè es converteixen en refugis per plantes o animals que gràcies a aquests troncs poden seguir vivint, com amagatalls o com a lloc per viure-hi. No s'han de treure tots els troncs caiguts, s'ha de saber quins. Per això existeixen els denetaires i els bosquerols que fan aquesta feina i que n'hi hauria d'haver ni més, perquè és una feina molt important i que per nosaltres és la garantia de seguir existint. O sigui que no us preocupeu si trobeu un arbre caigut al mig del bosc. Informeu, però potser allà en aquell arbre fixeu-vos-hi més bé que segur que hi ha vida. Que maco des d'aquí. Ja som a l'Alzina Grossa. Hi havia microgarretes al mig, en el forat. Vet aquí, el forat de l'Alzina Grossa. Vet aquí. L'Alzina. I la hiena que ens observa des d'allà. Hem arribat L'Alzina Grossa. a l'Alzina Grossa. Sí, una miqueta. Aquí. Ja som a l'Alzina Grossa. Anem a veure com està aquest mes. La Maria que ha de fer una cosa que feia molt temps que volia fer, pujar a l'Alzina Grossa. Ma-ha-ha. Posa't de dirat. Ma-ha-ha-ha-ha. Què et fa servir? Un got de... Molsa? Una mica de... mojito d'herba punxeguda o
O vols mica de... còctel de terra. Que et ve de gust. Un mojito d'herba. Un mojito d'herba. Molt bé. Un mojito d'herba. L'alzina grossa! No típic lloc en pots tirar-te. Estirar-te? Sí. Doncs va, fes-ho, perquè també tens ganes de fer-ho des del primer dia que vam passar per aquí dalt. Veieu com la conec? La conec com si l'hagués parit. No ho he fet, però... No, i ara què va? Samarina de sala, què fas? L'alzina grossa. Ja és. Vet aquest. Continua igual, que m'has passat. Guaita, guaita. Bueno. Té l'Irena. L'Irena. L'alzina. L'alzina. La Irena. Amaga't, mentre no t'entrebanquis. On és la Mimi? Que l'heu vista? Jo no la veig. La Irena vol gravar les coses de prop. Passem-ho. Perdoneu el moviment, Ja, però estic aguantant la Maria. Ai. És que de pont. Anem endarrere. Estic pujant per l'escala. Per l'escala, cap a la carretera. Mira, des d'aquí es veu xupi, des d'aquí. Meravellós. Més. I ara aquí entrem al forat. Veieu aquí? Quedes molt bé aquí dintre, Irene. Des de baix de tot. I sí. Aviam. Irene, aviam. Ai. El balanç de les coses dites. Bé, no hem gravat quasi bé 8 minuts, Estem gravant, portem 8 minuts. Retallarem molt, d'aquí.